Hola als visualitzadors d'este vídeo. Avui vos parlaré un poc, 5 cèntims, sobre prejudicis lingüístics i actituds positives cap a les llengües. Les llengües que conviuen al món són totes igual. No hi ha una millor que una altra. Ninguna és millor ni superior a una altra per cap motiu. Ara bé, la sociolingüística estudia i explica, entre altres coses, com arreu del món són les persones, sobretot amb influència i des del poder, les que, amb les seues actituds, comportaments i accions, basades en prejudicis sense fonament, conscients o inconscients, o amb interessos o ideologies de diversa índole, han volgut i volen que unes llengües estiguin considerades per la població per damunt d'altres, que unes es consideren millors, més generals, que van primer, que són útils, són més útils o necessàries que altres, fins al punt de voler fer-ne desaparèixer algunes. Quan això passa en territoris històricament que han tingut i tenen una llengua pròpia, hi ha una llengua que es vol plantejar i es planteja com a dominant, superior, general, nacional, estatal, compartida, la que uneix, la que va primer, mentre que l'altra, la pròpia del territori, la de casa, es vol minoritzada i es vol que siga considerada inferior, conscientment o inconscientment. En el nostre cas concret és el que passa en el contacte entre el castellà i el valencià. Però totes les llengües són iguals, com hem dit, amb la mateixa categoria i condició. Siguen d'on siguen, vinguen d'on vinguen, la parle qui la parle. En el nostre cas, si les dues llengües són iguals, com totes, i a més són oficials en aquests territoris, una per ser estatal i l'altra per ser pròpia del territori, ho són i ho han de ser a tots els efectes i per a totes les circumstàncies en aquests territoris. Així doncs, ho són per a relacionar-se amb desconeguts, immigrants i públic en general, per fer vida i formar part de la vida de les persones. De fet, en condicions d'igualtat i normalitat, les expectatives prèvies de comprensió, d'aprenentatge i d'acolliment que la facin seua són i han de ser les mateixes en les dues llengües, tant per les persones que hi viuen com per part de les persones o famílies que hi venen de pas o per establir-s'hi. Llavors, els comportaments que estan basats en els prejudicis lingüístics, de forma conscient o inconscient, de considerar el valencià per davall del castellà, tot i ser iguals i oficials al mateix nivell, s'han creat i causat per les circumstàncies històriques de diglòssia, persecució, prohibició i politització de la llengua. D'altra banda, tota actitud que contrarresta aquests prejudicis és una actitud positiva i fonamentada cap a la llengua. Fins a un altre vídeo.